Jovas da Laskic. Um forte aplaudimento para as nossas sete embaixadores barcelonins e barcelonines. Já tenim aqui a preparar els set ambaixadors i totes les entitats que ens han acompanyat i que demano un fort aplaudiment per elles, que han sigut els llimpàtics. Un fort aplaudiment per ells. El Centre Obert Tria de la Fundació Comtal, l'Ampa Cervantes, Casal Infantil del Convent, Baït Alcatafa i les Quits. Moltíssimes gràcies a totes les entitats i ara sí, un moment d'atenció. Tots, absolutament tots els que esteu en aquesta plaça, comencem a picar de mans! Endavant! Tornem a tindre en Calicut de Malabar. No és pas casualitat que sigui l'ambaixador motoritzat, com és el més guerrer, per sempre vol arribar al primer. Calicut, un fort aplaudiment per ell! Dormiria tot el dia i només s'aixecaria si tinguessin productes de pastisseria. Va, treia per aquí, m'agrada per la por. Ella, corrotaca, bugadera i Sant Genís. Aquesta sí que és feliç, a gairebé tot. Diu que si però a vegades se'n fa de massa i l'entra com un atac de ràbia. Un fort aplaudiment per la nostra corrotaca, el nostre gran amic Barraló Espiridic Gat de la Mel. Ell és el rei del menjar i beure, i si no fos per la seva digestió seria el rei del fitar i treure.